Estem en la Comissió Europea, on hem estat reunits en el gabinet de la comissària de Comerç. Els hem entregat l'informe sobre matèries actives prohibides per a la nostra citricultura i que sí que tenen autoritzades a Sud-àfrica, que és este. I també hem aprofitat i els hem entregat tota l'evolució de possibles incidències que n'hi hauran en el futur acord de Mercosur. Al final, el que estem treballant de forma molt rigorosa per part de la Unió de Llauradors és de portar informes i documents que avalen la postura i la defensa dels nostres productors valencians i dels nostres productes. Per tant, una vegada més, la Unió està on té que estar i anem a defensar tot allò que vagi en benefici dels nostres productors i de la nostra agricultura mediterrània.